des del nostre punt de vista que poguéssim fins i tot fer un contracte superior que ens permetés aconseguir doncs millors preus i d'alguna manera que ho féssim públic. Per tant, ens agradaria saber per què no s'ha fet en format públic i superior a aquest preu, perquè com poden entendre que faltin només 35 euros és, si més no, sorprenent amb un producte que, com bé sabem, s'utilitzarà sovint. En segon lloc, hem pogut veure que hi ha les aportacions en els ens autònoms, organismes autònoms de la Diputació, entre ells els 914.000 euros a la Casa de Cultura, i aprofitant aquest tema ens agradaria si ens poguessin informar com està el tema de la plaça de director de la Casa de Cultura, que continua vacant i no s'ha posat, diguéssim, no s'ha fet un concurs per saber qui ha de dirigir la Casa de Cultura i si ja acabarem així el mandat, perquè portem gairebé 3 anys i no tenim novetats. En tercer lloc, hem vist novament un llibre que és el Pla de l'Estany i la Garrotxa, itineraris, santuaris i ermites de la Mare de Déu a les comarques gironines, que li hem donat via presidència una subvenció de 3.500 euros, que representa el 61% del pressupost del llibre, quan les bases de subvenció per llibres que tenim com a Diputació marquen que com a màxim seran 2.500 euros i com a màxim el 50% del cost del llibre. Ens agradaria saber per què en aquest cas, una vegada més, no s'ha aplicat el criteri general. I finalment, hem vist que hi ha dos encàrrecs jurídics en el senyor Josep Matas Balaguer, un del 29 de gener i l'altre del 12 de febrer, en què en un són 9.950 euros i l'altre 17.300 euros, altra vegada dos encàrrecs per menors a 18.000 euros, però que si els ajuntem resulta que aquest senyor ens està oferint serveis per sobre de 18.000 euros d'assessorament jurídic, que nosaltres també reclamaríem o que ens expliquessin per què ho desgranem i si no, per què no obrim d'alguna manera que tots aquests informes jurídics els puguem fer a través d'un concurs en què es pugui presentar algú o un despatx d'advocats o qui sigui que ens els pugui fer si és que els nostres serveis jurídics no ho poden assumir directament. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Salellas. Alguna pregunta més sobre decrets? No? Sisplau, demanaria una mica de silenci perquè hi ha molt de moviment avui. Suposo que és perquè arriba la primavera, però en tot cas demanaria silenci. Bé, referent a les quatre preguntes que m'ha fet sobre decrets, dir-li que pel que fa al tema d'encàrrecs jurídics i el contracte menor sobre el tema de la sal, això hi ha informes jurídics que avalen aquest tipus de contractació. En tot cas, si li sembla bé, per complementar la resposta i la informació, li farem arribar aquests citats informes perquè tinguem més clar per què s'ha fet d'aquesta manera. Referent al llibre del Pla de l'Estany, no és menys cert que vostè reiterades vegades m'ho pregunta i jo doncs reiterades vegades li contesto el mateix, i no per això avui podré canviar el discurs. Aquest és un tema que se me va venir a explicar per part doncs de la persona que editarà el llibre, amb les condicions en les quals aquest llibre té la importància que vaig veure molt clar que podia ajudar-hi des de presidència. Tots sabem que els components de presidència són diferents a l'hora de les valoracions, els tants percents, etc, etc, i vam considerar oportú, juntament amb l'informe tècnic preceptiu de la cap de servei, de poder-ho fer d'aquesta manera. Però jo també entenc que, és clar, que hi ha unes comparatives que a vegades són odioses, perquè la pròpia casa crea uns sistemes de comparació que no passen en presidència, d'igual manera que no passen ajudes directes que donem en ajuntaments en qualsevol tipus d'obra, que per exemple en alguns paràmetres de la pròpia casa hi ha molt reglat en subvencions què es pot donar i quins són els tants percents i l'import a justificar, que a presidència no hi és. No? I referent al tema de la Casa Cultura, el senyor Albert Pinyeira li contestarà. Senyor Pinyeira. Funciona. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat, senyor Salellas. Dues reflexions. Haurà vist que en altres casos d'altres organismes que depenen de la pròpia àrea de cultura, com per exemple pugui ser el cas de l'organisme autònom Isaac Albéniz de la Diputació de Girona, el criteri ha estat evidentment el de proveir la plaça mitjançant un concurs i es va proveir durant aquest mandat. Vostè em pregunta per què no s'ha fet en el cas de la Casa de Cultura i li respondré. Doncs una matisació prèvia, evidentment les funcions de direcció com a tals en aquests moments s'estan exercint,
per una persona que interinament està executant aquesta responsabilitat i que penso que amb un nivell de satisfacció molt notable. La segona reflexió, i per això és això el que diferencia la Casa de Cultura d'altres organismes del grup corporatiu Diputació o de la pròpia àrea de cultura en què s'ha convocat la plaça, és que bàsicament s'ha estat preparant i s'ha estat fent una anàlisi de si tenia sentit mantenir la figura de la Fundació. Què vull dir amb això? En aquests moments la Casa de Cultura, que antigament havia tingut altres figures jurídiques, per exemple havia estat un patronat, en aquests moments és una fundació, les fundacions en el seu dia estaven concebudes per poder tenir i obtenir fons tant d'organismes públics i de titularitat pública com també per aconseguir finançament privat. La realitat és que a dia d'avui la Casa de Cultura es finança majoritàriament amb fons de la pròpia corporació i bàsicament el finançament de la Casa de Cultura, a part d'alguns recursos propis derivats de les pròpies activitats que organitza la Casa de Cultura i que per tant això li deriva a l'obtenció d'alguns recursos propis, la resta principalment és finançament de la Diputació. En aquest sentit i en aquests moments s'està fent una anàlisi que no està conclòs de si té sentit mantenir la figura de la Fundació i per tant un organisme independent que forma part del grup corporatiu Diputació, o bé si això, aquest instrument, ens aporta més dificultats afegides que no pas beneficis i per tant en cas que ens aportés més dificultats afegides que no pas beneficis, plantejar-se la possibilitat de que la Casa de Cultura òbviament continuï existint però formant part no directament de tot el paquet corporatiu grup Diputació com un ent separat i independent, sinó dependent directament de la pròpia corporació, és a dir, que sigués directament Diputació de Girona. Si això fos així i ja s'arribés a aquesta conclusió, que en aquests moments s'està en estudi des de tots els punts de vista, econòmic, jurídic, patrimonial, de recursos humans, etc. Si s'arribés a aquesta conclusió, que encara no ho sabem perquè estem fent aquesta anàlisi des de tots els punts de vista, aleshores el lògic seria que això quedés adscrit a l'àrea de cooperació cultural de la Diputació de Girona. Val? Perquè el que no tindria sentit és, perdoni la simplesa de l'exemple, que li incloessin per exemple l'àrea de xarxa viària, no? El lògic seria que pertanyés a cooperació cultural. I si això fos així, aleshores no faria falta tenir un director com a tal com s'entén els càrrecs aquests d'alta direcció que hi ha els organismes autònoms, ens instrumentals, empreses públiques, etc., que depenen del grup corporatiu. Per aquest motiu, i fins que aquesta anàlisi no estigui conclòs, que en aquests moments s'està realitzant, entenem que no té sentit convocar la plaça perquè el que són les funcions i les funcions de direcció a dia d'avui estan garantides en funció de les conclusions d'aquesta anàlisi que s'ha fet i si es considera que la figura jurídica de la Fundació té sentit o no. Si la figura jurídica de la Fundació tingués sentit, aleshores ens hauríem de plantejar, òbviament, què fem amb el càrrec de direcció. Si les funcions aquestes del fet de mantenir una fundació que en aquests moments es finança només en fons públic no tingués sentit, aleshores el que seria lògic és que això s'escrivís a l'àrea de cooperació cultural de la Diputació de Girona. Aleshores la figura d'un director d'un organisme autònom com a alt càrrec directiu, perquè ens entenguem, deixaria de tenir sentit i aleshores potser necessitaríem un cap de servei, un cap d'excepció o una altra figura. Per tant, el que ens sembla és que no tenia massa sentit ara convocar aquesta plaça quan s'està fent aquesta anàlisi. Aquest és el motiu pel qual la Casa de Cultura no s'ha fet i en canvi altres organismes que sí que depenen del grup corporatiu Diputació i que pengen directament de Cultura, com pugui ser el cas de l'organisme autònom, sí que s'ha convocat. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor Salellas. Sí, breument. Tan sols que consti en acte que com a membre del patronat de la Fundació Casa Cultura m'hagués agradat tenir aquesta informació sense haver de fer una pregunta avui explícitament en aquest ple. Crec que hagués sigut deferència noble i políticament correcta que haguéssim tingut aquesta informació sense que jo hagués preguntat, perquè si no, la pregunta és, si jo no hagués fet aquesta pregunta, quan ho haguéssim sabut? Quan ja hagués estat decidit, senyor Piñeira? Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. No, ni molt menys, evidentment, del que vostè em pregunta, la resposta és no. El que passa que, evidentment, quan nosaltres hem de parlar d'algun tema al patronat, prèviament hem d'haver fet algun tipus d'anàlisi per poder parlar amb algun document de dir els pros i contres de tot això el que implica i en base a aquest estudi previ, aleshores és òbviament el patronat de la Casa de Cultura qui haurà de prendre la decisió. Per tant, òbviament serà el patronat i vostè com a membre del patronat n'estarà plenament informat, però és evident que també el meu objectiu i el de l'àrea és que el dia que això es debati, que òbviament es farà en el sí de la Casa de Cultura i que per tant tots els patrons participaran del debat i de la decisió i per tant tindran tota la informació, abans hem de poder portar algun tipus de document previ i haver analitzat prèviament els pros i contres i el que implica des de tots els punts de vista,
per fer aquest treball previ. Això és un treball purament tècnic, que no és una decisió política, això es fa des del punt de vista tècnic i ho fan els tècnics. A partir del moment en què s'acaba la fase dels treballs tècnics és quan entra la fase de la decisió política, i aquí és quan intervé el patronat i tots els membres que hi són representats. Per tant, si vostè diu si quan la decisió estigués presa, no, perquè en aquests moments, primera, no hi ha cap decisió presa, segona, s'està en una fase de treball tècnic, no de decisió política, i evidentment a partir del moment en què s'entri en la fase de decisió política, vostè, per descomptat, com tots els membres del patronat, no només en seran coneixedors de tots, sinó que a més, òbviament, participaran en la presa d'aquesta decisió. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Continuarem l'ordre del dia amb el punt 3, ratificació de les resolucions. En aquest cas no n'hi ha. El punt 4, informació de presidència. Com a assistència a actes representatius a Girona, el Taste Motion Costa Brava Girona World Tour a Tel Aviv, a la presentació de destinacions, operadors i a premsa especialitzada a Girona, la presentació del llibre El Jardí de Dionís, l'entorn cultural del vi a Amer, a la inauguració de les obres de renovació del Teatre El Casal. Com a visites al despatx de presidència amb els alcaldes de Calonge, Sant Julià de Ramis, Palau Sator, Sant Feliu de Guíxols i Lledó. Com a entitats i particulars, 21 entrevistes, a part de les de Cooperativa Som, el grup Costa Brava Centre, la Junta Rectora del Parc Natural del Montgrí, el grup editor de la revista del Discapacitat, la Fundació Joan Riu, el Col·legi de Periodistes de Girona i la Càtedra de Cultura Jurídica de l'UDG. A Blanes, en visita a territori, a l'Ajuntament i a la Casa del Poble. Com a reunions de treball amb les juntes de govern ordinàries, la Junta de Portaveus, la roda de premsa de presentació del Festival del Circ a la Font d'Or de Girona, com a atenció a mitjans, a La Vanguardia, al País i a TV Girona. I la Diputació de Girona expressa el seu més sentit condol als familiars del senyor Josep Marigó i Costa, que va ser diputat provincial i president del DIP Salut, que va morir el dia 13 d'aquest mes. Continuant amb l'ordre del dia, passaríem als assumptes procedents de la Comissió de Promoció Econòmica del vicepresident senyor Miquel Noguer, amb el punt 5, que és l'adjudicació de la contractació derivada de l'acord Marc. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Aquí es tracta de l'adjudicació de la contractació derivada de l'acord Marc amb un únic adjudicatari del contracte privat d'assegurança col·lectiva d'assistència sanitària dels empleats i dels seus familiars del grup institucional de la Diputació de Girona. Això s'estava portant a terme, en tot cas es havia de renovar aquest contracte, es va obrir el corresponent concurs i en tot cas es va presentar únicament Medifia, que era qui també ho estava portant a terme, i en tot cas després de les meses corresponents la mesa va decidir fer aquesta adjudicació de nou en el grup Medifia, i això és el que es proposa avui en aquesta sessió. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions? Senyor Salellas. Sí, no, per anunciar, tal com ja vaig dir en la comissió informativa, que el nostre grup s'abstindrà per dos motius. Un, perquè ens continua costant d'entendre que en un mercat com el de les asseguradores, amb la competència que hi ha, un contracte, jo diria, bastant interessant com és el de la pròpia Diputació, obtingui només una proposta, no? A nosaltres ens sobta, i per tant, doncs, com que això va de que estaria bé que tinguéssim diferents propostes, quedar-nos només amb aquella que més és la que sempre hem tingut, doncs no ho veiem del tot clar, i ja sé que vostè ens dirà que podem anar a la mesa de contractació, però més enllà de si haguéssim pogut anar allà o no, on només hi hagués hagut una proposta igualment, i fóssim nosaltres o no hi fóssim, nosaltres això no ho veiem. I d'altra banda, perquè en la proposta mateixa, i mirant l'informe de la mesa de contractació precisament, un se n'adona que en la proposta, en l'apartat d'on genèric de la proposta, resulta que la proposta que ens fa l'empresa que avui es validarà treu un 21 sobre 50 en la valoració de la pròpia mesa, és a dir, que ni tan sols arriba a la meitat de la puntuació de la proposta genèrica. No dic de la proposta econòmica, dic de la genèrica, que entenc que és important, i per a nosaltres, veient que l'informe diu que només la proposta que se'ns fa arribar és de 21 sobre 50 en la part qualitativa, i que més, doncs, podent haver-hi moltes altres opcions, ens quedem amb l'única que ja teníem, nosaltres farem una abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Noguer. Sí, gràcies, senyor president. En tot cas, senyor Salellas, li vaig contestar a la comissió informativa i li torno a contestar ara. El concurs va ser obert, i quan el concurs és obert, precisament són oberts perquè es presenti tothom que vulgui. En aquest cas, si només va fer l'opció de presentar-se a Medifiec, jo no li puc dir perquè els altres es van presentar, en tot cas perquè no en tinc ni idea. I llavors la mesa de contractació, la veritat és que si són 21, vostè és membre d'aquesta mesa, segurament que aquest dia no podia assistir-hi per algun motiu o altre, però en tot cas que es pogut comprovar
doncs, els informes tècnics jurídics corresponents, si es havia de fer o no. El que nosaltres no podem fer és dir, com que només s'ha presentat un, això no ho adjudiquem. Doncs miri, tenim l'obligació de fer-ho al revés. Si no s'hagués presentat ningú, de tornar a treure un concurs o de fer un negociat o el que hagués calgut, d'acord amb la legislació vigent, aquí s'ha fet precisament d'acord amb tota la legislació vigent, que és fer un concurs obert perquè es pogués presentar tothom, i si només es presenta un, en tot cas no sé si és culpa de qui li parla, segurament que no, és culpa de les altres empreses. I llavors diu, jo m'estinc perquè només s'ha presentat un, perquè no ho entenc. Doncs escolti, jo tampoc ho entenc perquè només s'ha presentat un, però en tot cas la nostra obligació és valorar la proposta, com també és la seva en tant que membre de la mesa de contractació, i en tot cas vostè pot assistir igual que jo a les meses de contractació, per tant veuria que tècnica i jurídicament això és el que toca fer, i per tant no podem deixar ni el personal de la corporació ni els seus familiars descoberts, i per tant si hi ha una proposta i aquesta proposta és vàlida, el que hem de fer és aprovar-la. Si n'hi hagués hagut dues o tres de propostes, evidentment, segurament que això esgués el barem de cada proposta que haguéssim escollit el que era millor, però si només en tenim una i passa els talls mínims que té que passar, en tot cas ho tenim que adjudicar-ho per no deixar ningú el descobert. I el fet de que ens presenti algú, en tot cas aquesta resposta sí que no, en tot l'efecte no li puc contestar. Gràcies, senyor Noguer. Per tant, senyor secretari, sotmetrem aquest punt a votació. Abstencions? Vots a favor? S'aproven 26 vots favorables i una abstenció. Gràcies, senyor secretari. Passaríem al punt 6è, que és l'aprovació inicial d'un expedient de crèdit extraordinari. Senyor Noguer. Sí, en tot cas, aquesta és una modificació d'expedient de crèdit en el qual només es modifiquen imports entre partides, no s'hi afegeix res. I bàsicament era perquè es dona de baixa un màster d'Hisendes Autonòmic i Local que es fa a Barcelona, es volia fer a Girona, però no hi ha hagut prou quòrum per fer-lo, i en tot cas sí que es faran un curs, un màster de contractació, ara que entra també en vigor aquesta nova llei a partir del 9 de març, i també cursos diversos amb l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya per les policies locals dels diferents municipis, amb aquest import de baixa de 45 i alta de 45. També hi ha Pasqual Arts Músic, el Festival Acústica, de 50.000. Això es donava a l'Ajuntament de Figueres, però al fer la contractació amb aquesta empresa, l'Ajuntament de Figueres ens demana que l'ajut vagi directament a l'empresa, per tant es modifica de l'Ajuntament a Pasqual Arts Músiques, i en tot cas també a l'Escola Música Moderna de Girona es dona de baixa 15.000 per activitats de funcionament, per passar-ho a Girona Artelier, Escola de Música Moderna, activitats de funcionament. Per tant, és el mateix que també ens requereix l'Ajuntament de Girona. Aquí hi havia, recordo que hi havia altres associacions que posterior a la comissió informativa es va dir que no era possible que aquesta constitució es deixi igual, per tant això es treu i en comptes de 150.000 puja a 110.000 aquesta modificació entre partides de la corporació per atendre aquestes unes necessitats del que són els cursos i la formació, i els altres aquestes dues peticions dels respectius ajuntaments. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas? Simplement per informar que, com això és una derivada del pressupost que en el seu moment es va aprovar a nivell d'aquesta institució, nosaltres avui el que farem serà abstenir-nos. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Doncs, senyor secretari, procediríem a la votació. Vots favorables? Abstencions? 26 vots favorables i una abstenció. S'aprova el punt 6è. Passaríem al punt 7è, que és l'aprovació de les bases reguladores del concurs per l'obtenció de la marca Girona Excel·lent. Senyor Noguer. Sí, gràcies, senyor president. En tot cas, s'aproven les bases reguladores, això saben que és bianual, del concurs per l'obtenció de la marca Girona Excel·lent, segell de qualitat agroalimentària, en el qual, a part de les altres, dels altres productes que estaven també o que podien certificar aquest segell, s'hi afegeixen les aigües, es incorporen també, petició d'algun grup, el tema de les galetes, cafès i també embotits per aquest 2018-2019 amb el format que fèiem habitualment. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova, senyor secretari, per unanimitat. Punt 8è, aprovació del pla anual normatiu de la Diputació. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, aquí aprovem el pla anual normatiu de la Diputació de Girona per l'exercici del 2018, quedant clar que són aquelles normatives que sabem segur que s'aplicaran, tot i que n'hi pot haver d'altres que es puguin publicar. En aquest cas, de secretaria és el reglament del BOP, la nova ordenança d'administració electrònica
que s'ha aprovat, el Servei d'Arxius i Gestió de Documents, el reglament del sistema d'arxius i gestió documental adaptat a les noves lleis de la 39/2015 i 40/2015 i la 19/2014 de transparència i accés a la informació pública i bon govern, i en quant a la intervenció del reglament de control intern de la Diputació de Girona i les bases d'execució del pressupost. Això no queda dit, tal com vaig contestar a la comissió informativa, de que si hi ha nous reglaments de la corporació o algun organisme es puguin aprovar en el seu degut moment. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt. Senyor Salellas. Sí, com ja vaig expressar en la comissió informativa en el seu moment, nosaltres el que avui farem serà una abstenció, no perquè aquestes en concret ens semblin malament, sinó perquè nosaltres entenem que avui ja hauríem d'aprofitar que si aprovem aquest pla anual normatiu, doncs ja hi hagués una previsió també, més enllà de les que són, diguéssim, obligatòries en el sentit del que es demana des de secretaria que s'haurà de fer, doncs ens agradaria que avui també hi hagués hagut una tasca més política, que se'ns plantegés si n'hi havia alguna altra que es volgués fer des del govern o des de la pròpia Diputació en general, i per tant doncs el que farem serà una abstenció, perquè el que no ens agradaria és que ara, a partir d'ara, doncs ens anéssim trobant que cada ple en van afegint quan avui hem tingut l'oportunitat de poder-les debatre totes. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Per tant, senyor secretari, procediríem a la votació del punt. Vots a favor? Abstencions? S'aprova el punt. Passaríem al punt 9è, que és l'acceptació de la delegació acordada de diversos ens. Senyor Noguer. Sí, senyor president, és l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic, com pot ser l'Ajuntament de Santa Cristina d'Aro, l'expedient sancionadors per infracció de normativa en matèria de trànsit, en matèria de sorolls, en matèria de gossos i animals potencialment perillosos i en matèria de protecció d'animals, també expedients sancionadors per infracció a la normativa en matèria de convivència i seguretat ciutadana, Caçada de la Selva, les infraccions en matèria de medi ambient, en control, protecció i tinença d'animals, també de gossos perillosos i multes coercitives, Camp Llong, la gestió de recaptació voluntària i executiva de l'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana i deixar sense afecta la delegació dels tributs d'ingressos de dret públic de la Comissió Gestora Municipal de Medinyà com a conseqüència de la seva dissolució, segons acord d'aquella corporació, en sessió ordinària del 29 de novembre del 2017 i amb efectes de 31 de gener del 2018. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprovaria per unanimitat. Passaríem als dos punts de la Comissió de Territori del diputat senyor Lluís Costabella, amb el primer punt, que és l'aprovació de les bases específiques per actuacions per organitzacions no lucratives. Senyor Costabella. Gràcies, senyor president. Bé, aquestes bases responen a la moció del ple 2017. Conceptes subvencionables són accions de conservació d'habitats, taxons i processos ecològics, actuacions per regular l'ús públic preexistent en finques en custòdia, actuacions de millora de la connectivitat ecològica i actuacions complementàries de formació i o edició de materials interpretatius i de sensibilització vinculades a actuacions sobre el territori respecte a qualsevol dels conceptes anteriors. L'import màxim que es pot otorgar per sol·licitud és de 10.000 euros i l'import màxim subvencionable serà del 80% del total de la despesa prevista. Gràcies, senyor Costabella. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova, senyor secretari, per unanimitat. El punt 11è és l'aprovació d'un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Ventalló. Senyor Costabella. Gràcies, president. Sí. És un dipòsit que reconstruïm en formigó, allà on hi havia un deixava fet malbé, i les dimensions són de 120 metres cúbics. El conveni estableix un dret de superfície i servitud de pas a favor de l'Ajuntament de Ventalló per construir el dipòsit i per accedir-hi posteriorment, per emplenar-lo i per fer doncs el manteniment. La Diputació es compromet a construir-lo i a mantenir-lo, i la vigència d'aquest conveni és de 20 anys amb possibilitat de pròrrogues quinquennals. Gràcies, senyor Costabella. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova per unanimitat. Passarem als dos punts de la Comissió de Cooperació Local del vicepresident senyor Fermí Santamaria, amb el punt 12è, que és l'aprovació del conveni entre la Diputació i la demarcació del Col·legi d'Arquitectes. Senyor Santamaria. Gràcies, senyor president. Tal com ja sabeu, el plenari del 18 de juliol del 2017 vàrem aprovar el pla de serveis de supervisió dels projectes dels ajuntaments, i en aquest cas el que es tracta és de fer un conveni amb el COAC, amb el Col·legi d'Arquitectes, perquè la llei ja ho permet i preveu que en el cas de que nosaltres no tinguéssim prou mitjans
per poder fer aquesta supervisió, poder contractar en aquest cas un ens com és el Col·legi d'Arquitectes. Per tant, el que es tractaria és d'aprovar aquest conveni, que ja vosaltres ja l'heu tingut a disposició, n'hem comentat, n'hem parlat, i destacar que en tot cas sàpiguen que el que cobraria el COAC seria 1,5 per 1.000 del cost del projecte, amb un mínim de 1.000 euros. Gràcies, president. Gràcies, senyor Santamaria. Intervencions? No n'hi ha, per tant, s'aprova, senyor secretari, aquest punt. Passaríem al punt 13, que és l'aprovació de les bases específiques de subvencions per a polítiques de foment de participació ciutadana. Senyor Santamaria. Bé, aquestes són unes bases que són les mateixes que hi havia l'any passat. S'han introduït un punt que la tècnica ha considerat que eren necessaris posar-los, i també, tal com vàrem parlar en la comissió informativa i en la prèvia, doncs sapigueu que el que es fa és incorporar aquests articles. Sapigueu que el 2017 vàrem tenir un pressupost de 75.000 euros i aquest any tenim un pressupost previst de 93.000 euros, però avui el que es tracta és només d'aprovar el que són les bases. Gràcies, senyor Santamaria. Intervencions sobre aquest punt? Senyor Salellas. En aquest tema, ja ho sap el senyor Santamaria, que n'hem parlat més d'una vegada, que a nosaltres doncs les bases ens semblen bé, ens semblen correctes, però sí que hi ha hagut un tema que, malgrat s'ha anat ampliant a la partida, bé sabem que com que la partida ha sigut encara fins ara doncs massa poc, ens hem trobat en molts casos en què els ajuntaments s'han hagut de fer enrere. I per tant, doncs, el que nosaltres veiem d'alguna manera és que cal que tota aquesta feina que s'està fent tingui una aportació econòmica bastant més important de la que està fent ara mateix, i per tant no ens cansarem cada vegada que porteu aquest tema al ple nosaltres de reivindicar-ho i de demanar-ho, perquè entenem que és la nostra feina, entre altres coses perquè els municipis on nosaltres hem governat doncs som bastant pioners en els temes de la participació, normalment també en d'altres municipis d'altres grups, en això no reclamem l'exclusivitat ni molt menys, però sí que entenem que per nosaltres és una política imprescindible en qualsevol municipi de les comarques gironines i del país, i per tant, com que així ho entenem, reclamem també que la Diputació, que ha de donar suport en els municipis en les seves polítiques públiques, doncs jugui un paper més actiu del que està jugant ara mateix. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Santamaria. Gràcies, senyor president. Senyor Salellas, ja sabeu que amb la línia que anem, sobretot amb aquest tipus de subvenció, que són àrees en les que estem potenciant durant aquesta legislatura, una llei que ja ens obliga a complir amb la llei de transparència, us he comentat que de l'any 2016 teníem 75.000 euros, ara en comptarem 93.000, però que sí que hi ha la previsió, si hi ha demanda, doncs que d'ampliar la partida. El que sí que volem és que no hi hagi cap ajuntament que per qüestions de que la partida sigui curta o perquè necessitin més diners puguin quedar apartats. El que passa que sí que s'ha d'estudiar cada cas, no? El que sí que no és ben cert, que és una petició que fan ja els micromunicipis, que moltes vegades deixen de demanar sol·licituds per l'enfarragós que és, diguem-ne, doncs, tota la tramitació que han de fer, i després no tenen mitjans suficients per fer-ho. Però que, per suposat, el que sí que no quedarem per fer una, o arribar a qualsevol municipi, que aquesta és la intenció del equip de govern i l'obligació de la Diputació, de que deixin de fer qualsevol pla que sigui de transparència perquè no hi hagin diners. Ja hi ha el compromís amb l'àrea, o sigui, concretament amb el diputat d'Hisenda, de que si hem d'incrementar la partida, doncs ja en parlarem. Moltes gràcies, senyor Santamaria. Gràcies, president. Entenc que no cal votar-lo aquest punt, senyor Salellas? No, eh? Per tant, tots a favor. Passaríem a les mocions tractades en junta de portaveus. Una primera moció del grup d'Independents per la Selva, si ens la vol llegir, senyora Saladic. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Bé, el grup Independents per la Selva vol proposar al ple l'adhesió de la Diputació de Girona com a membre de l'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya.
en qualitat de soci numerari, així com sol·licitar l'aprovació i acceptació dels seus estatuts reguladors. Alhora demanar sigui designat també un representant de la Diputació de Girona a la referida associació. El clúster de biomassa de Catalunya és una associació sense afany de lucre que mitjançant la col·laboració d'empreses i entitats associades procedents dels àmbits tecnològics d'investigació institucional, regulador, industrial, informatiu i de negoci, té com a finalitat aconseguir l'objectiu del foment d'un ús sostenible de l'energia de la biomassa catalana. L'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya es va constituir en data 30 d'octubre del 2015 per temps indefinit, amb personalitat jurídica i plena capacitat d'obra, subjecte als seus estatuts aprovats en el mateix acte fundacional emparats per la Llei 4/2008 del 24 d'abril del llibre 3 del Codi Civil de Catalunya relatiu a les persones jurídiques i a la Llei Orgànica 1/2002 de 22 de març reguladora del dret d'associacions i normes complementàries. El nostre grup considera que els objectius fonamentals de l'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya són plenament coincidents amb els de la nostra institució i la nostra presència podria reforçar-los en gran mesura com a promotora de la competitivitat en la cadena de valor del sector de la biomassa, fent que la biomassa sigui un dels pilars fonamentals per assolir nivells acceptables de producció d'energia procedent de fonts renovables i contribuir així a la reducció d'emissions de CO2 a Catalunya. Atès que la Diputació ja ha posat en marxa programes d'ajuda als municipis en el foment de la biomassa amb l'objectiu de millorar la seguretat d'abastament energètic i reduir la dependència energètica dels combustibles fòssils i ajudar a la sostenibilitat mediambiental energètica de Catalunya, atès que la Diputació de Girona, a través del Servei de Medi Ambient de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat, té entre els seus objectius promoure l'ús eficient de l'energia i la promoció de les energies renovables, atès que la Diputació de Girona té voluntat d'impulsar la realització d'accions de millora de l'ús d'energies renovables i en concret en el sector de la biomassa en l'àmbit municipal i l'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya pretén fomentar l'ús sostenible de l'energia de la biomassa i aconseguir una major participació de les entitats associades, atès que segons l'article 25 dels Estatuts de l'Associació podran pertànyer en aquesta les persones físiques majors de 18 anys o jurídiques en capacitat d'obrar que tinguin el seu domicili social a Catalunya i que la seva activitat estigui relacionada amb el sector de la biomassa dins l'àmbit territorial de Catalunya, així com també institucions i universitats interessades en la promoció i desenvolupament de la finalitat associada. En el cas de persones jurídiques, aquestes hauran de designar les persones físiques que representin davant l'associació. Conseqüència, atesos els motius exposats i la normativa aplicable, el grup Independents de la Selva de la Diputació de Girona, a reserva de les esmenes que proposin els grups polítics de la corporació, proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar l'adhesió de la Diputació de Girona com a membre de l'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya en qualitat de soci numerari. Segon, aprovar l'acceptació dels estatuts de l'Associació Clúster de la Biomassa de Catalunya i que es transcriuen a l'annex adjunt. I tercer, sol·licitar si sigui designat el representant de la Diputació de Girona en els òrgans de govern de l'associació i en la suplement corresponent. Quart, donar trasllat dels precedents acords als òrgans de govern i de representació del clúster de la biomassa de Catalunya per al seu coneixement i efectes escaients. Moltes gràcies, senyora Saladic. Intervenció dels grups, senyor Salellas. Bé, moltes gràcies. Nosaltres intervenim per anunciar que ens abstindrem en aquest punt, no perquè no estiguem d'acord en tot el que és l'àmbit de la biomassa i la necessitat de que es treballi i que es potenciï, i de fet doncs sempre que s'han portat propostes a nivell d'institució ho hem fet així, sinó perquè la fórmula concreta d'aquest clúster, en concret el clúster com seria en pronunciament catalanitzat, en què doncs, hi ha una trobada mixta entre totes les empreses i algunes institucions públiques, no acabem de veure com la fórmula més clara per promoure des de la Diputació de Girona tot l'àmbit de la biomassa. Nosaltres potser preferíem altres maneres que ja s'estan executant o d'altres que poguéssim trobar, i aquesta en concret doncs no li acabem de veure doncs tot el potencial o no ens acaba d'agradar com a fórmula de col·laboració de la Diputació en aquest àmbit. Per tant, com que sí que volem potenciar tot el sector de la biomassa
però no acabem de veure la fórmula en concret que ens proposeu, el que farem avui serà abstenir-nos. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Preses. Bon dia. Des del grup d'Esquerra votarem a favor d'aquesta proposta perquè entenem que va en la línia de les diverses polítiques engegades des de l'àrea de Medi Ambient i des de la mateixa Diputació pel que fa a la posada en marxa de calderes de biomassa i aprofitament de les energies renovables. Tanmateix, votarem a favor, però sí que volem fer alguns matisos. D'entrada, perquè entenem que la Diputació, també tal com apuntava el company Lluc Salellas, entenem que el seu paper principal ha de ser l'impuls de polítiques públiques als municipis de la demarcació de Girona. I el clúster, pel que entenem, del qual es proposa formar-ne part, i que també ens consta que està fent una bona feina dins del seu àmbit, entenem que d'entrada, malgrat sigui una entitat sense ànim de lucre, no deixa de ser una entitat privada. I d'acord amb les experiències i fets doncs, que han ocorregut a la Diputació i que ha patit fruit de la participació amb diverses entitats de caràcter privat, demanem que encara que votem a favor i encara que finalment s'entri doncs, a formar part d'aquesta entitat, la participació de la Diputació en aquest organisme s'avaluï periòdicament i més, entenem que d'entrada l'aportació de recursos que requerirà serà relativament petita, però a més intentar-ho doncs, fer periòdicament per tal de valorar tant la utilitat pública i necessitat pública de les actuacions que es facin en aquesta entitat com també les implicacions que puguin tenir de cares a la Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, per anunciar que el govern hi votarà favorablement i també a la vegada per anunciar que és un sí amb reserves. Nosaltres com a govern, evidentment, estem d'acord amb, amb els models de col·laboració público-privada. El clúster el que fa és això, doncs és un model de col·laboració público-privada, però quan mirem bàsicament quines són les seves finalitats principals, entre elles hi ha l'acreditació d'empreses del sector, cosa que a nosaltres evidentment no ens correspon, la defensa dels interessos del sector davant de les diferents administracions públiques, en aquest cas nosaltres estaríem una mica a missa i repicant, que es diu, no? Perquè no es pot estar a vegades a la vida als dos costats del taulell. L'assessorament en el finançament de projectes d'inversió, models de negocis, això bàsicament és, un àmbit que va principalment adreçat a les empreses del sector de la biomassa, que ve per desenvolupar els seus projectes d'inversió, els seus models de negoci, etcètera, etcètera, busquin finançament i per tant aquest finançament se'ls assessori des del clúster. Per contra, sí que és veritat que hi ha algunes coses que es desenvolupa el clúster amb la qual nosaltres ja estem d'acord i sobre recordar que des de la Diputació i particularment des de l'àrea de Medi Ambient probablement l'administració pública de la demarcació de Girona que ha fet més en favor del sector de la biomassa segurament tots coincidem que està la pròpia Diputació de Girona amb tot el que són la instal·lació de calderes i xarxes de calor, amb tot el que és les línies de subvencions per la producció d'energies procedents de fonts renovables i l'ús eficient de l'energia, per totes les subvencions que es donen cada any des del punt de vista de millorar els criteris mediambientals i particularment la reducció de les emissions de CO2, etc. Per tant, aquí, per això li deia que farem un sí amb reserves, és veritat també que d'aquest clúster en aquests moments, a banda que hi hagi empreses privades del sector que en formin part i formen part també administracions públiques, hi ha algun ajuntament, hi ha la Diputació de Barcelona, hi ha la Generalitat de Catalunya a través de l'ICAEN, de l'Institut Català de l'Energia, hi ha l'ELFOCAT, que és bàsicament l'Associació d'Entitats Locals Propietàries Forestals de Catalunya, que recull tots els ens locals que són propietaris forestals en un país com el nostre, on una gran part de la massa forestal és bosc públic, particularment en el cas de la demarcació de Girona, hi ha comarques on hi ha un predomini de bosc públic, principalment concentrat a la Cerdanya i al Ripollès. A la resta de comarques no, on majoritàriament el bosc és privat, però és veritat que encara tenim territoris on predomina el bosc públic per sobre del bosc privat. Per tant, en síntesi, compartim una part dels objectius de l'associació, però també amb la línia que s'ha apuntat per part d'altres grups, cal veure la utilitat de pertanyar a aquest clúster i per tant en aquest sentit nosaltres fem un sí amb reserves a l'espera que el que avui estem fent és un pronunciament polític. Caldrà que els tècnics de l'àrea es manifestin en aquest sentit sobre l'utilitat i facin un informe tècnic sobre la conveniència i en base a això aleshores caldria actuar i acabar de tirar endavant o no aquesta adhesió i després veure la utilitat futura. Per tant, repeteixo, votarem a favor, però és un sí condicional. Moltíssimes gràcies, senyor. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Per tant, senyor secretari, procediríem a la votació. Vots a favor? Abstencions? 26 a favor i abstenció. S'aprova doncs el punt 14è.
La moció del punt 15è és una moció presentada pel grup socialista de la Diputació sobre el cofinançament de les escoles bressol municipal. Senyora Cantenys. Sí, moltes gràcies, president. Bé, aquesta moció doncs, és una moció doncs, que també s'ha presentat a la Diputació de Barcelona i per tant doncs, vam entendre doncs, que era interessant doncs, presentar-la i més en la nostra Diputació doncs, que com totes doncs, des de fa 5 cursos doncs, estem fent l'esforç diguéssim de poder ajudar els ajuntaments. Per tant, recordar que el Parlament de Catalunya doncs, en l'any 2004 es va aprovar una llei que va venir d'Iniciativa Legislativa Popular on es creaven 30.000 noves places d'escola bressol de titularitat pública i que aquesta llei tenia la intenció de fer un primer pas cap a una oferta pública ajustada a la demanda real i reforçar la idea que l'educació en la petita infància entre els naixement i els 3 anys és clau pel bon desenvolupament de les persones. El Departament d'Educació va elaborar el mapa de 0-3 anys tenint en compte la complexitat i les característiques de cada municipi i va establir les fórmules de finançament per als ajuntaments per tal de facilitar la creació i el manteniment de les places previstes a la llei. En aquest sentit, el 19 de novembre del 2010 es va signar un acord marc entre la Generalitat de Catalunya i les associacions municipalistes referent al finançament sostenible de les places públiques de les llars d'infants de titularitat municipal. I s'establia una aportació de la Generalitat de 1.800 euros per alumne per al curs 2010-2011. L'acord preveia que el cost de les escoles bressols municipals es cobriria de manera similar entre les famílies, els ajuntaments i el departament, per la qual cosa un terç del cost havia d'estar finançat per la Generalitat, 1.800 euros en aquell moment. Segons aquest acord, la Generalitat havia de finançar aquests 1.800 euros el curs 2011-2012. No ho va fer i es va plantejar anar passant del 1.800, al 1.600, al 1.300 fins a arribar als 1.000 euros que va acabar el 2012 amb 875 euros per alumne. A partir del curs 2012-2013, el sosteniment de les escoles bressols municipals passa a ser una suplència espontània de les diputacions. De 2012 fins al 2017, la Diputació, aquesta entitat de Girona, aporta, i vam aportar aproximadament uns 5.400 milions anuals per al finançament de les llars d'infants de la demarcació. 5 milions, perdó. 5 milions. De la demarcació de Girona. En total serien 27 milions. Disculpin. Cal no oblidar que aquests ja eren recursos adreçats als municipis perquè surten de projectes i programes de suport al món local que es deixen de fer en el seu moment. En aquest context, els ajuntaments van optar per internalitzar el cost que va deixar de cobrir la Generalitat, traspassant-ne una part a les famílies en forma d'increment de les quotes i, en alguns casos, compensant-ho amb la introducció del sistema de tarifació social o bonificació en funció de la renda familiar. Al setembre del 2014, 36 d'aquests municipis van iniciar un recurs contenciós administratiu contra la Generalitat pel finançament de les escoles bressol per recuperar els recursos pactats el 2005 i el 2010 i percebre els imports corresponents als cursos 2012-2013, 13-14 i 14-15. Els darrers governs de la Generalitat no han estat prou sensibles a les necessitats educatives del nostre país, essent l'anul·lació de l'aportació econòmica del govern al sosteniment d'aquestes escoles bressol de les accions més perjudicials per a la preservació del dret de l'educació. Atès que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat la raó tant als ajuntaments que van practicar una actuació judicial individualitzada com als que van formular la demanda col·lectiva en el contenciós plantejat contra la Generalitat de Catalunya per al finançament d'aquestes escoles i que obliga la Generalitat a abonar als ajuntaments les quantitats deixades de percebre per al sosteniment de les llars d'infants municipals, el grup socialista de la Diputació proposa en aquest ple que s'adopti el següent acord. Primer, instar el nou govern de la Generalitat, quan es constitueixi, a resoldre amb caràcter general els compromisos adquirits per al cofinançament de les escoles bressols municipals i que s'incorpori al proper pressupost del 2018 les consignacions concretes amb habilitació de fons suficients per a la regularització del finançament no abonat o pendent de liquidació a les administracions locals des del curs 2012-2013.
Segon, que la Diputació de Girona faci el càlcul de la totalitat de l'import que hauria d'abonar el Departament d'Ensenyament en concepte de retorn de l'avançament de les quantitats provisionades en el programa de suport a les llars d'infants municipals i exigeixi la seva transferència. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat, quan es constitueixi, l'elaboració d'una nova proposta de corresponsabilització de costos i de sosteniment i de places per a infants de 0 a 3 anys en llars d'infants de titularitat municipal per al proper curs, que inclogui el compliment d'aquesta llei que anomenàvem del 2014 de 9 de juliol de creació de llars d'infants de qualitat i la llei del 2009 d'educació i el principi de suficiència financera. Quart, instar el Govern de l'Estat a recuperar la línia de subvencions que en el seu moment existia per finançar l'escolarització de 0 a 3 anys. I cinquè, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat quan es constitueixi els grups polítics del Parlament de Catalunya, als ens locals de la demarcació de Girona i a les entitats municipalistes de Catalunya. Bé, aquesta moció el que pretén doncs, és, evidentment, com s'ha dit, doncs, reclamar aquest cofinançament, però sobretot defensar la importància de l'escola Bressol de titularitat pública que durant tants anys doncs, ha estat mantinguda per aquest pacte i per aquest acord marc que estava subscrita per totes les entitats municipalistes i per el Govern de la Generalitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Cantenys. Posicionament dels grups, senyora Saladic. Gràcies, senyor president. Bé, és una realitat que durant els darrers anys l'aportació de la Generalitat a la finançació de les llars d'infants ha anat caient fins a desaparèixer. I els municipis petits i mitjans hem sobreviscut gràcies a l'aposta decidida de la Diputació. No podem perdre de vista l'origen de la situació, que és l'ofegament econòmic de Catalunya que ve de lluny. El grup que represento està a favor de l'ensenyament públic de qualitat i que els governs apostin per la seva financiació. Per tant, donarem suport a la proposta. Moltes gràcies, senyora Saladic. Senyor Salelles. Sí, moltes gràcies. Nosaltres donarem suport a la proposta perquè, evidentment, entenem que és una responsabilitat de la Generalitat fer-se càrrec doncs, d'aquestes despeses que venen a defensar, a protegir, a promoure l'educació infantil pública al nostre país i que per tant doncs, reclamem que això sigui tan bon punt hi hagi un nou govern de la Generalitat, però alhora llegim-me, jo m'he acabat de llegir si a última hora havíeu entrat una modificació que dijous el meu grup havia demanat a la Junta de Portaveus i que el grup socialista havia dit que estava d'acord, que era incorporar una exigència de l'Estat espanyol diguéssim que també complís o amb els seus compromisos que havien existit de suport a les escoles bressols del territori de Catalunya. La sorpresa ha sigut que avui quan m'he mirat a última hora si això havia estat incorporat, el grup socialista no ho ha incorporat. I bueno, si ho ha incorporat doncs canvio la meva intervenció, però està incorporat, últim... està incorporat. El que hi ha aquí no. Aquí, en la documentació, no. Què? Bueno, ja, però com pot entendre, senyor secretari, la documentació que a mi em fan arribar aquí me la miro mentre estic en el ple, entenc que és vàlida i jo em baso la meva argumentació. Ja, no, no, molt bé, senyor secretari, però jo que crec que la meva intervenció l'haig de fer a partir dels papers que tinc aquí, no? Que entenc que són vàlids, si no, no ens els deixin. Si no són els vàlids. Ja, però d'acord, però vull dir que aquí no hi era i jo... Bueno, val, però torno a dir, d'acord? Que jo crec que m'agradaria que això hagués estat posat aquí de bon principi perquè ja sé que ho ha afegit, però a mi no em quedava clar en el text que està escrit aquí perquè per poc que ho llegeixi. Dit això, retiro doncs la part d'aquesta, en tot cas lamento diguéssim la situació creada de que haguem arribat així en aquest punt, tenint en compte que dijous ja ho havíem acordat i que s'hagi acabat a les 12:05, però malgrat s'hagi afegit en el punt, en l'explicació que he estat escoltant una estona del consol, no hi era tota aquesta explicació que per mi de context és necessari. Vull dir que tot plegat queda una mica un poti-poti, que ja dic que votarem a favor perquè hi estem d'acord,
però a nosaltres, en un moment en el que estem d'aplicació del 155, en què el grup dels socialistes ja ha donat suport en aquesta aplicació del 155, per que hagi costat tant fer això, no? Ens situa a nosaltres, si més no, no ens agrada com s'ha acabat resolent això, perquè creiem que el just seria que tinguéssim les mateixes exigències des d'aquí a la Generalitat que a l'Estat espanyol. I en l'explicació de motius i en com s'ha procedit en aquesta moció, sembla que la part d'Estat espanyol gairebé l'hem hagut d'arrossegar. I per tant, doncs, a nosaltres simplement dir que aquest punt no ens ha convençut per part del grup dels socialistes. Malgrat això, votarem a favor de la moció. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Preses. Gràcies, president. El nostre grup votarà a favor de la moció. Entenem que la situació actual que s'està produint no deixa de ser una conseqüència més del que hem parlat moltes vegades en aquest ple, que el govern de l'Estat espanyol en aquest cas cal que abordi el repte de dotar el món local d'un sistema de finançament just i adequat a la realitat que estem vivint. Bàsicament perquè les entitats municipals són la primera porta a la qual recorren els ciutadans i sovint també són les entitats municipals amb les quals les diverses administracions descarreguen les obligacions sense que això es vegi recompensat amb una contrapartida pressupostària. Aquesta situació, tal com també apuntaven els companys de la CUP, crec que és de rebut recordar que també s'agreuja en bona mesura quan el govern de l'Estat, en aquest cas encapçalat per el president Zapatero, va deixar de finançar l'educació de 0 a 3 anys. Aquest fet s'hi suma el fet que, degut a la situació econòmica i pressupostària de la Generalitat, no va poder assumir en el seu moment el finançament d'aquesta etapa de l'educació. Amb la darrera sentència judicial, tal com hem estat parlant, que s'ha dictat al respecte d'aquest conflicte, sembla ser que obre la porta perquè la Generalitat hagi d'assumir el finançament no dels 875 euros per infant, sinó dels 1.300 per infant de cada llar i municipi i que per tant haurà d'abonar com a mínim la diferència. En tot cas, i també atenent a les informacions facilitades des del Departament d'Ensenyament, volem instar des d'aquí a buscar una solució pactada d'aquest conflicte i que serveixi per tots els ajuntaments, tant els que hagin presentat un recurs com per als que no l'hagin presentat, per tal que en la mesura del possible es pugui resoldre un tema tan important i que representa un percentatge de despesa important per als pressupostos municipals com són les llars d'infants, al mateix temps que això es pugui traduir en millors condicions pels usuaris d'aquest servei. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Senyor Pinyeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Em sap greu, però amb algunes coses m'hauré de reiterar. Il·lustríssima diputada, vostè ha fet una exposició bastant extensa i complerta, però ha passat una mica allò que en diguem lo de la doble vara de medir. La doble vara de medir és que han posat només l'accent amb la Generalitat i no hem explicat en cap moment, no? algun diputat que m'ha precedit amb l'ús de la paraula i sense que serveixi de precedent, amb el qual coincideixo en aquest punt, feia servir l'expressió feia servir l'expressió, gairebé ho ha dit, de manera arrossegada, em sembla que si no recordo malament, perquè ha parlat tota l'estona de la Generalitat. Fem la seqüència una mica ordenada, perquè a vegades l'ordre amb les coses és important. El govern del Partit Socialista treu els ajuts per l'educació no obligatòria de 0 a 3 anys. Aquesta és la primera cosa que passa. La Generalitat va reduint les aportacions també de 0 a 3 anys, en gran part a conseqüència d'aquesta decisió que pren el govern socialista. I ara, finalment, per part dels ajuntaments s'insten uns recursos que principalment promouen ajuntaments del seu grup per dir, escolti, que la Generalitat ens pagui, però en cap moment s'esmenta de que d'on plora la criatura, i la criatura plora de que en el seu dia hi havia un govern que presidia el senyor José Luis Rodríguez Zapatero que treu aquests ajuts. En qualsevol cas, si ara el seu grup ho veu positiu, doncs el nostre també, perquè diuen que rectificar és de savis, i nosaltres, que som govern en aquí la Diputació i que érem govern en aquell moment a la Generalitat, no defugim i no ens avergonyim d'explicar que sí, la Generalitat va anar reduint les ajudes i les Diputacions vam haver de fer una línia complementària, però expliquem-ho tot, perquè si no, al final sembla que ho intentem allò posar petitet i amagadet allà en un costadet i no és aquesta, penso, la realitat. La realitat va ser que hi va haver un govern que les va suprimir, això va condicionar el que va condicionar la Generalitat, i ens podríem estendre amb d'altres debats més estructurals de si els problemes de finançament i el problema de finançament estructural i de la situació que té la Generalitat en aquest cas, però és que penso que no cal entrar-hi perquè només parlant de la qüestió concreta ja n'hi ha prou. Nosaltres compartim evidentment la importància de l'escola Bressol i de l'escola Bressol de titularitat pública, i per tant en aquest sentit la nostra Diputació, de la mà del diputat d'Hisenda, doncs vam treure una convocatòria. Per altra banda, també permeti'm que li faci una reflexió.
Vostè ha fet referència a unes sentències que probablement la Generalitat ha anunciat que recorreran en cassació i per tant ja veurem quina acabarà sigui la sentència definitiva, però les sentències precisament el que diuen és que el que van fer les diputacions no era un avançament dels diners de la Generalitat. Això és el que diuen literalment les sentències, perquè les sentències, com que vostè ja ha fet referència, entenc que se les haurà llegides, perquè si no no hi hauria fet referència, i què diu la sentència? Que aquests diners que van posar les diputacions eren diners que retrotrèiem del finançament que nosaltres aportaríem si no hauríem pogut aportar amb altres àrees de suport als ajuntaments, sigui cultura, sigui cooperació local, sigui medi ambient, etc, etc. Que les diputacions no actuaven per delegació o per encàrrec de la Generalitat o per suplència de la Generalitat, que vostè ha fet servir aquesta expressió, i per tant diuen els diners que s'han de retornar als ajuntaments, això és el que diu la sentència, per clarificar les coses, són independents dels que ha donat la Generalitat, perquè les sentències el que diuen és que aquests ajuntaments que van recórrer, principalment de l'òrbita socialista, tenen dret a cobrar 1.300 euros. I per tant, si el que hagués fet la Diputació hagués estat un avançament, i si l'aritmètica no em falla, però que encara hi puc arribar-hi, no, la Diputació n'hi va portar 875, per tant s'hauria d'haver restat 1.300 menys 875, que és una operació aritmètica bastant elemental, i no haurien cobrat 1.300. Per tant, la sentència no diu el que vostè diu que diu la sentència, valgui la redundància. I això també penso que és bo que des de la Diputació i des del Govern ho clarifiquem. En qualsevol cas, també recollint el que deia l'il·lustre portaveu del grup d'Esquerra Republicana, també informar-los a tots que nosaltres com a corporació, també a través del vicepresident econòmic, s'ha estat en contacte amb el Departament d'Ensenyament, perquè la nostra voluntat, òbviament, és que aquest és un problema que afecta a tots els ajuntaments de la demarcació i del conjunt del país, els que han recorregut i els que no han recorregut, i s'ha de trobar una solució conjunta de passat, de present i de futur. Però això sí, també les altres administracions que hi tenen alguna responsabilitat hi han de correspondre. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Senyora Cantenys. Sí, moltes gràcies. No, només perquè no, la pretensió no era crear polèmica. Aquest és un tema bastant important que afecta a tots els ajuntaments, com ho ha dit el senyor Piñeira, de tota la demarcació i evidentment de tot el país. Aquí és evident que si tiréssim enrere tots podríem fer-nos retrets. Es tracta de que estem en aquest punt, de que la Diputació va fer l'esforç, evidentment el primer any sí que hi va haver-hi un acord, a la resta no, doncs va fer un esforç per donar suport als ajuntaments. També ho he dit en la moció, doncs que aquests diners que es van destinar doncs es podien haver destinat per altres necessitats dels ajuntaments, per tant s'han deixat d'invertir en allò que els ajuntaments potser els hagués fet també molta falta. Però aquí no es tracta de que si primer som independents o primer apliquen el 155, o si aquí es tracta d'un problema de fa uns anys enrere, bastant anys enrere, on evidentment el govern de l'Estat va deixar de transferir una partida a la Generalitat de Catalunya, però que la Generalitat de Catalunya també va triar en què invertia, no?, els pocs recursos que disposava. Jo m'he saltat volgudament aquesta part, perquè crec que això no ens aporta res, no ens aporta res. La Generalitat de Catalunya en el seu moment va decidir doncs no finançar les escoles bressols i sí finançar doncs l'escola concertada, però això no ens aporta absolutament res per resoldre el problema. Per tant, tots els governs, entenc el de Madrid en el seu moment no va fer el que havia de fer, el de la Generalitat, segons el nostre entendre, tampoc va fer el que havia de fer, i estem en un moment on els ajuntaments doncs, que han hagut de fer un esforç suplementari, on les diputacions que han hagut de fer un esforç suplementari per ajudar els ajuntaments, doncs aquesta situació s'ha de revertir i s'ha de tornar a la normalitat. Simplement aquesta moció, i per això crec que tots els grups polítics doncs, hi estan d'acord, qui tenia la competència de finançament era la Generalitat. Per això, evidentment, doncs, es fa referència a la Generalitat, sense obviar i sense deixar, evidentment, i menys tenir que el govern de l'Estat tampoc va fer el que havia de fer en el seu moment. Per tant, la nostra intenció era resoldre aquest problema i no doncs, veure qui és el més culpable de tots. En tot cas, si tots som culpables, doncs, demanem disculpes i rectifiquem. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Cantenys. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustríssima diputada. Només un matís. Aquests diners no eren uns diners genèrics per una bossa genèrica d'ensenyament, era una subvenció de l'Estat finalista per les guarderies. Per tant, aquí al marge de decisió d'on anaven aquests diners no hi era, perquè com vostè coneix bé, les subvencions finalistes només es poden aplicar a allò pel qual s'han concedit. Moltíssimes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Piñeira. Malgrat tot, senyor secretari, tots a favor de la moció. Passaríem al punt 16, que és una moció de la CUP per instar la Generalitat a fer front a la situació d'emergència social. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Intentaré ser breu. Aquesta és una moció que presentem com a grup. També és una moció tipus, és a dir, que s'ha presentat en d'altres indrets per part de la nostra formació, i que té una clara voluntat per entendre'ns en dos sentits. D'una banda, reivindicar la sobirania del Parlament de Catalunya en un moment en què, evidentment, l'Estat espanyol, mitjançant el 155 i el tripartit del 155, doncs estan atacant-la fonamentalment dia rere dia. Aquesta setmana, doncs, amb les amenaces a l'escola catalana avalades pel tripartit del 155, i per una banda, doncs, ve a dir que és una moció que el que vol és dir el Parlament de Catalunya és sobirà per legislar i per decidir en temes relacionats, en aquest cas, que és el que ens importa a nosaltres, en temes relacionats amb la possibilitat de resoldre la situació d'emergència social que vivim al nostre país. I aquest és el segon punt. Si el primer és la sobirania, el segon és la situació d'emergència social que existeix al nostre país, amb unes taxes de desigualtat que són molt altes, amb uns índexs, doncs, de pobresa que són també molt elevats, amb situacions problemàtiques en l'àmbit d'habitatges, en l'àmbit de salut, també en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de l'energia. En tots aquests àmbits trobem que calen solucions urgents des del Parlament, que per nosaltres és sobirà per fer-les. Per això el que proposem és instar de forma urgent a que el nou Parlament defensi la vigència de totes aquelles lleis que a l'última legislatura han estat suspeses i que tenen a veure amb aquesta emergència social. Han estat suspeses per un tribunal constitucional que, de fet, el que és un tribunal bàsicament d'oposició a allò que es legisla al Parlament de Catalunya, sigui el que sigui, i encara que serveixi per resoldre situacions d'emergència social. I en segon punt, el que vol aquesta moció és que, més enllà d'instar el Parlament a que defensi la vigència de totes les lleis suspeses i les aprovi de nou aquelles que han estat anul·lades pel Tribunal Constitucional, insti també el futur govern de la Generalitat a que disposi del màxim de recursos per fer que aquestes lleis es desenvolupin el més ràpid possible i, per tant, les classes populars del nostre país tinguin solucions el més aviat possible per fer front a aquesta emergència social que vivim. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas. Posicionament dels grups, senyora Saladic. Gràcies, president. Bé, ja fa anys que els tribunals de Madrid es dediquen a suspendre les lleis que aprova el Parlament de Catalunya. Totes les hem de recuperar el més aviat possible, especialment aquelles que lluitaven contra la desigualtat social, el risc d'exclusió social, que ja no sols afecta les persones aturades, hi ha grans dificultats d'accés a l'habitatge, així com de poder-lo mantenir, l'augment de les desigualtats en l'accés al sistema sanitari i al sistema educatiu. Totes elles, totes s'han de recuperar, i el nostre grup, com és, vaja, lògic, dona suport a la proposta. Moltes gràcies, senyora Saladic. Senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, el nostre grup també, com ja vaig dir a la Junta de Portaveus, donarem suport a la moció. Entenem que és una pràctica errònia del govern de Madrid, aquest i també els que han hagut abans, també, però no, segurament que no tanta mesura, doncs que sempre que arriba una llei, que pot ser una llei, doncs que s'avança amb els problemes, doncs intenti portar-la al Tribunal Constitucional, no, i no només passa a Catalunya, sinó també en altres territoris. Penso que això va en contra del que és de ser el benestar de la província de ciutadania. Per tant, nosaltres, tot allò que sigui recuperar aquesta llei que implicaven avanços importants per el que és garantir la Constitució Social del poble de Catalunya, doncs estem d'acord en que el futur govern, i aquí demanem, doncs, que sigui el més aviat possible, doncs es posi a treballar per intentar recuperar aquests espais. Però jo crec que el que no, el nostre grup no pot acceptar és el que ha dit abans el senyor Lluch, amb aquesta teoria de la política dels eslògans i de l'aparador, és parar del 155, quan aquí aquest 155, que nosaltres aquí en aquest plenari hem votat en contra de que s'apliqui, no té res a veure amb la llei que estem parant de suspès. El 155, d'aquesta que parlem aquí, no ha suspès cap.
hi ha 150, és important, i a més a més que digui, que col·loqui el 155 en relació i que ens acuja a nosaltres, al nostre grup, amb el tema d'immersió lingüística, per aquí no li tolero. El PSC ha fet molt en aquest país pel nostre model d'immersió lingüística, moltíssim, igual que en molts grups que estem aquí. Per tant, que aprofitem qualsevol missatge, qualsevol eslògan que llencen des de Madrid, que jo crec que està molt equivocat, per col·locar també el PSC en aquest mateix paquet, jo al nostre grup això no li pensa pas acceptar en cap moment, perquè crec que no és just. El PSC en aquest país ha fet molt pel model que tenim, que crec que és un model que funciona, i en tot cas no entenem per què hi ha altres partits polítics que d'aquells temes que no hi ha problemes volen buscar problemes, quan aquí, en aquest país, la llengua no ha sigut mai un problema, al contrari, ha sigut una gran eina de cohesió social i que ha funcionat, i que el nostre grup pensa que ha de seguir funcionant com fins ara. Per tant, no li tolerem que ens col·loqui en el paquet del PP Ciutadans en aquest aspecte del tema de defensa de la llengua, perquè penso que no es respon a la realitat. Dit aquest parèntesis, doncs, evidentment, el nostre grup està d'acord, penso que seria bo que el govern, doncs, sortint, posi fil a l'agulla per intentar recuperar aquestes lleis. Evidentment, doncs, fins que la política de Madrid no canviï serà complicat, perquè el panorama que hi ha de poca cooperació i col·laboració és molt i molt difícil, però el nostre grup està d'acord en que aquestes lleis s'han de recuperar, perquè eren unes lleis molt avançades i que donaven, sobretot, resposta a una gran necessitat que tenia el nostre país. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Presas. Gràcies, president. Des de l'any 2006, més de 45 lleis promogudes i aprovades pel Parlament de Catalunya han estat anul·lades o suspeses total o parcialment pel Tribunal Constitucional. Aquest fet, que malauradament s'ha convertit en constant, pretén que aquells qui avui tenen 4 diputats i menys del 5% dels vots en les passades eleccions al Parlament de Catalunya governin o impedeixin governar el govern legítim i elegit democràticament pels catalans i governar en plenitud i servint els ciutadans del nostre país. El Partit Popular, amb el suport dels ciutadans aquests darrers anys i també amb el silenci i a vegades també instigament i complicitat del PSOE i el PSC, ha perseguit judicialment de manera sistemàtica moltes de les iniciatives que surten del Parlament de Catalunya i fins i tot iniciatives que sorgeixen dia a la pes d'entitats socials i la mateixa societat. Des d'Esquerra sempre hem defensat que el progrés social i el progrés nacional són dues cares de la mateixa moneda, que coseixen i alhora integren tota la societat catalana, i que qualsevol iniciativa política només té sentit si serveix perquè els ciutadans puguin viure en un país amb més igualtat d'oportunitats, justícia i millorant el seu benestar. Aquesta espiral d'impugnació sistemàtica de les lleis del Parlament de Catalunya fetes i aprovades pels diputats i diputades que ha elegit el poble de Catalunya en unes eleccions, i fins i tot algunes d'elles aprovades per unanimitat de tots els partits representats al Parlament de Catalunya, no deixen de ser una pota més de la repressió de l'Estat i judicialització que està duent a terme de la política catalana. Arribant a l'absurd de fins i tot anul·lar lleis que donen eines per treballar i donar oportunitats al 19% de persones que viuen a Catalunya que estan per sota o al llindar del nivell de pobresa. I anul·la aquestes lleis al mateix temps que l'Estat bloqueja o no fa absolutament res per intentar millorar la situació d'aquestes persones i ciutadans que viuen al nostre país. I més aviat, normalment, fa el contrari. Habitualment, legisla en contra seva i dificulta i empitjora la seva situació. Per aquests motius estem totalment d'acord amb aquesta moció i que el Parlament i la majoria sorgida de les eleccions del 21 de desembre, i esperem que ben aviat també el Govern de la Generalitat de Catalunya, tornin a aprovar de nou les lleis anul·lades pel Tribunal Constitucional amb temes tan bàsics i fonamentals com la lluita contra la pobresa energètica o la llei d'emergència habitacional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Presa. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Una prèvia respecte a les paraules que ha comentat l'il·lustre diputat del grup dels socialistes. Com a govern li reconeixem que la posició del Partit Socialista de Catalunya en aquí la Diputació de Girona no és la mateixa que la d'altres companys del seu propi partit per altres latituds. Per tant, és evident, i així li reconeixem, que vostè en aquí s'ha pronunciat en el sentit que s'ha pronunciat, i evidentment li desitgem que tingui més encert del que han tingut fins ara, quan per altres latituds han de defensar això mateix, no? Perquè és veritat que la posició del Partit Socialista pel que fa a la immersió lingüística i el model d'escola catalana és el que és, però per contra també s'ha de reconèixer, i una cosa no té res a veure amb l'altra, que quan es parla, per exemple, de l'aplicació de l'article 155, el Partit Socialista en va ser un defensor entusiasta en el Senat. Per tant, evidentment, nosaltres com a govern de la Diputació, perquè som govern de la Diputació, li reconeixem
i li reconeixem públicament en aquest plenari que la posició que ha defensat el seu grup aquí, en aquesta corporació, no és la mateixa que la que es defensa d'altres latituds, i evidentment li desitgem tota la sort i encert de convenciment, que aquesta capacitat de convenciment que ha demostrat en el plenari de la corporació la tinguin en els altres llocs on s'acaben prenent les decisions, que això també és veritat que no hi ha estat. Una cosa i l'altra són a la vegada certes. Segon, i entrant en el tema de la moció, una de les feines del legislador és intentar no actuar sempre en reacció, anticipar-se als problemes, o que també legislar en funció de realitats que són canviants. I entre aquestes realitats canviants és evident que hi ha hagut una situació de crisi i de pobresa que el Parlament de Catalunya hi va saber respondre amb tot un seguit de lleis d'emergència habitacional, de pobresa energètica, de renda mínima garantida, etc. El senyor Pau Preses abans em sembla que feia referència que des de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de l'any 2006 fins al final de la legislatura passada han estat un total de 46 les lleis que han estat recorregudes en el Tribunal Constitucional. Si hi afegíssim les altres normes amb rang de llei, com per exemple els decrets legislatius, o hi afegíssim altres resolucions, la xifra de normes que l'Estat ha recorregut davant del Tribunal Constitucional arriba a la 60, exactament 60, que no és una xifra menor. Es recorren les lleis en l'àmbit social, com es recorren també les lleis que han intentat a vegades dotar de més recursos a la Generalitat de Catalunya, o fins i tot, per posar un exemple recent, una cosa com per exemple la creació d'un nou municipi, el municipi de Medinyà, ha acabat sent recorreguda al Tribunal Constitucional. Per tant, hi ha hagut una praxis generalitzada de que qualsevol norma, decret, resolució que sortia del Parlament de Catalunya o del Govern de la Generalitat, encara que fos en benefici de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, es recorria al Tribunal Constitucional, que és un tribunal de part. Els tribunals haurien de ser sempre imparcials, però aquí en aquest cas estem davant d'un tribunal de part, i s'aprofitaven i es feia un abús del mecanisme que té l'Estat, que qualsevol resolució que impugna o llei que impugna l'Estat en el Tribunal Constitucional automàticament d'entrada queda suspesa. Per tant, evidentment, aquesta és una pràctica absolutament deslleial que ha anat en contra dels interessos dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, que aquí pensem des del govern que el Parlament de Catalunya i el legislador, en aquest cas el legislador català, es va saber respondre adequadament a una necessitat que hi havia aquí en el nostre país, perquè repeteixo, les realitats són canviants i per tant la legislació s'hi ha d'adaptar, i per tant el que farem com a govern evidentment és votar a favor d'aquesta moció, que la compartim igual que els altres grups. Moltíssimes gràcies, senyor. Moltes gràcies, senyor Pinyaire. Per tant, tots els grups, senyor secretari, estem a favor. Senyor Salellas. I tant. Moltes gràcies. No, breument, agrair a tots els grups que es mostrin, doncs, el que facin un vot favorable a aquesta moció que presenta la CUP, i breument dos aspectes. El primer sobre explicar-me, que el senyor Fernández m'ha demanat com explicacions o que no acceptava allò que jo havia plantejat. Mirin, jo els hi reconec que el PSC han sigut vostès un dels promotors i defensors més ferms de la immersió lingüística al nostre país. Reconeixement de principi a final. Per això, a mi el que em semblaria més coherent, si m'ho permeten, és que avui aquells que heu sigut fundadors del model de la immersió lingüística marxéssiu o féssiu algun tipus d'acció realment contundent dins un partit que avala l'estructura del 155. El tripartit del 155 és una realitat. Fins que el PSOE no digui clarament, el PSOE, que és el seu partit a l'Estat espanyol, el seu partit a l'Estat espanyol és el PSOE, els vots del PSC aquí compten dins el grup parlamentari del PSOE a l'Estat espanyol, això és així, i fins que aquest grup no surti i digui que s'ha d'acabar el 155, a mi em sap greu, però és el 155 el que permet que el govern del PP es plantegi canviar la casella de la preinscripció a la immersió lingüística. És gràcies a que el PSOE ha donat suport al 155, el PP es pot plantejar fer i canviar el model d'immersió lingüística avui. Per tant, crec que l'argument que he fet servir té un sentit, reconeixent-los que vostès han sigut, i encara ho són aquí avui explicant-ho, defensors de la immersió lingüística. Però el PSOE, que és el seu partit germà, avala avui que això canviï, i per això he fet la intervenció que he fet. I per acabar, imaginin-se si és important que el Parlament de Catalunya sigui sobirà i que ho sigui, que pugui aplicar les lleis que defensa en l'àmbit social
que les dades de l'OCDE ho diuen clarament. L'estat espanyol avui, a través de la seva despesa pública, destina un 25% a la gent més rica i un 10% a la gent més pobra. És a dir, les ajudes de l'estat espanyol. Sí, sí, no faci aquesta cara, senyor Noguer, que això és un... No, no, que ha fet una cara de... Vol dir... No, no, jo li dic, ja li he vist la seva cara. Però li puc ensenyar l'informe... Bueno, no, bueno. Bueno, doncs jo l'hi he vist. No. Bueno, la cara, a mi el que m'ha transmès, senyor Noguer, és que qüestionava amb la seva cara la informació que hi ha. Val. Molt bé. Dit això, continuo amb l'argument, doncs. Que imagina't si és important la sobirania del Parlament de Catalunya, que avui sabem, no ho diu Catalunya, ho diu l'OCDE, que la despesa pública en temes socials de l'estat espanyol, un 25% va per la gent més rica i un 10% per la gent més pobra. És a dir, que la despesa pública en temes socials de l'estat espanyol avui en dia no serveix per fer front a l'emergència que tenim com a país a nivell social. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas. Per tant, senyor secretari, estem tots a favor de la moció. Passaríem al punt 17. Per la meva cara, no sé què hem de votar. Passaríem al punt 17è, que és la proposta d'una moció de la CUP per resoldre la problemàtica dels joves desemparats. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Breument, com hauran, com sabran, de fet, en els seus municipis, en alguns més que d'altres, i en especial últimament s'ha conegut el cas de la ciutat de Girona, hi ha diversos, desenes de joves al nostre país i també a les nostres comarques que després d'haver estat tutelats per la Generalitat fins que feien 18 anys i per tant havent tingut una empara de l'administració pública, quan aquests fan 18 anys l'administració pública ja no se'n fa responsable i aquests joves automàticament doncs el que es veuen és abocats a la vida de carrer i a la vida, diguéssim, sense recursos, amb tota la precarietat i tots els riscos que això suposen per joves que tot just acaben de fer 18 anys a les nostres viles i a les nostres ciutats. Davant d'aquesta situació, que a nosaltres ens preocupa enormement, el que entenem és que les administracions públiques ens hi hem d'abocar i hem de posar recursos per fer o per buscar solucions perquè aquests joves no visquin desemparats al carrer. Per això presentem aquesta moció, que és una moció que el que parla en definitiva és que l'àrea de serveis socials de la Diputació, que avui en dia doncs, forma part de l'IPSalut, pugui tenir o pugui destinar recursos a oferir assessorament tècnic als ajuntaments i consells comarcals de la demarcació per abordar tot aquest fenomen del sensellarisme que pateixen els joves extutelats i de l'altra que es faci un estudi de si tots els habitatges i diguéssim edificis i propietats que té la Diputació de Girona n'hi ha algun que podria ser posat a disposició perquè servís ja sigui de forma momentània o de forma més permanent a disposició dels municipis per ajudar a que aquesta solució de aquesta situació de sensellarisme quedi mitigada el més aviat possible. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Posicionament dels grups, senyora Saladic. Nosaltres anunciem que votarem a favor a la moció. Gràcies, senyora Cantenys. Sí, el nostre grup també donarà suport en aquesta moció. Entenem que aquest és un problema bastant greu i que evidentment doncs, la ciutat de Barcelona i el seu entorn està colpint de fa temps. Girona doncs, també està arribant, però és evident que els municipis més petits no se'n salvaran i per tant aquest és un tema doncs, que la Diputació de Girona hauria de veure de quina manera pot donar suport als ajuntaments. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Cantany. Senyor Preses. Gràcies, president. Votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Preses. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, per anunciar que el govern hi votarà a favor i per fer dos anuncis més, evidentment, tal i com estableix la moció a la qual nosaltres hi donem suport, es farà aquest estudi dels espais que pugui disposar la Diputació. A dia d'avui, com ja es va explicar a la Junta de Portaveus, amb la informació que tenim en aquests moments, la Diputació no tindria espais disponibles, però bé, en qualsevol cas, de totes maneres, aquesta anàlisi el farem. Segona qüestió que volia comentar. Estem ja en una fase molt avançada de converses amb la Generalitat i concretament
amb els serveis territorials del Departament d'Afers Socials, de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya aquí a Girona, i també amb algun ajuntament. Bàsicament hem començat amb l'Ajuntament de Girona, que és el cas on aquesta situació es produeix de manera més flagrant, i per tant creiem que més d'hora que tard i amb un període de temps breu tindrem ja tancat l'acord per poder destinar recursos en aquest àmbit que vostè plantejava, i per tant ja li anuncio que la Diputació de Girona hi destinarà recursos i que per tant hi haurà un acord amb les altres administracions implicades, és a dir, corporacions locals, començant per l'Ajuntament de Girona, que és on hi ha aquest problema, i Generalitat de Catalunya, que hi haurà un compromís de finançament per part d'aquesta corporació, que com a Diputació hi destinarem diners, i que evidentment aquest fenomen, en cas que es produeixi en d'altres ciutats de la demarcació, bàsicament aquest és un fenomen que es produeix en ciutats grans, però que és probable que amb el temps, com comentava la il·lustríssima diputada senyora Cantenys, es puguin extenent, l'aportació de recursos que es facin aquí a la ciutat de Girona també hi serà pels altres municipis, proporcionalment a la situació que es trobin en aquesta mateixa situació. Però la voluntat de la corporació no és només aprovar una moció purament política de pronunciament, hi haurà aportació de recursos per part de la Diputació de Girona, i serà en breu, i serà en acord amb les altres administracions implicades, i aquesta és una qüestió que es farà també en els altres llocs de la demarcació on es produeixi aquesta situació, i en plau anunciar-los això, que estem ja en una fase avançada d'aquest procés. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Senyor Salellas. Breument, agrair una vegada més el vot afirmatiu dels grups, i dir que també ens alegrem de conèixer aquesta informació que acaba de comentar el diputat Piñeira al voltant que hi ha unes negociacions avançades en aquest sentit. Per nosaltres, si la nostra moció ha ajudat a que això avanci i que sigui una realitat el més aviat possible, d'alguna manera ja ens sentim contents, i esperem poder llegir aviat les notícies positives que permetin que aquests joves trobin una sortida a la situació que viuen ara mateix. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas. Per tant, senyor secretari, per unanimitat de tots els grups aprovem la moció. Passaríem a la darrera moció, que és del grup provincial d'Esquerra, per l'impuls del vehicle elèctric. Senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia. Tant la Generalitat de Catalunya com la Diputació de Girona estan tirant endavant diverses iniciatives i programes per lluitar contra el canvi climàtic, impulsar canvis que facin un model energètic més sostenible i impulsar nous sistemes de mobilitat sostenible al territori. I concretament, a la Diputació de Girona, també tal com expliquem a la moció, a través de l'àrea de Medi Ambient, també està duent a terme des de fa temps polítiques d'impuls i desenvolupament de les energies renovables, amb diverses actuacions i línies d'ajut, que van des d'ajudes per a l'instal·lació de calderes de biomassa, sistemes d'autoconsum, producció d'energia solar, la instal·lació de punts de recàrrega elèctrica o millores en l'eficiència energètica dels equipaments públics, conjuntament també amb d'altres iniciatives dutes a terme des del FILMA per tal de facilitar l'ús dels vehicles elèctrics i provar-los als ajuntaments. Entrant en el contingut dels acords, portem aquesta proposta al ple de la Diputació perquè segueixi en aquesta línia i com a paper exemplificant per a altres administracions locals s'elabori un estudi que es pot fer des dels mateixos serveis tècnics de la Diputació, on a partir de l'anàlisi de les necessitats del parc d'automòbils de la Diputació es planifiqui aquells que amb la tecnologia actual tinguin un equivalent elèctric o híbrid al mercat actualment, i es determini un calendari en el qual, quan s'escaigui la seva substitució, es faci per un vehicle d'aquestes característiques. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Posicionament dels grups, senyora Saladic. Gràcies, president. Bé, la proposta ens sembla perfecta. Ja a la Junta de Portaveus es va recollir que tecnològicament hem de tenir en compte que els vehicles híbrids hem de tenir-los en compte, perquè ja que de moment les funcionalitats dels vehicles elèctrics encara no són o no poden solucionar tots els temes. Per tant, votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyora Saladic. Senyor Salellas. Tan sols per anunciar que votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor Salellas. Senyora Cantenys. Sí, el nostre grup també donarà suport a la proposta. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Cantenys. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat, senyor Preses. Ja ho fem, i per tant, com que ja ho fem, ho continuarem fent. Alguns exemples: a l'anualitat darrera, el 2007, vam comprar 3 cotxes híbrids aquí com a corporació. Hi ha hagut un programa de finançament per part de l'àrea de Medi Ambient de punts de recàrrega per a vehicles elèctrics, perquè la realitat dels vehicles elèctrics es pugui impulsar,
haurem de tenir punts on els puguem carregar, perquè si no, per exemple, els que venim d'unes latituds molt llunyanes haurem de sortir el dia abans, fer nit a Ripoll i els carregar el vehicle i continuar. Per tant, hem d'assegurar, perdonin la ironia, no? Però hem d'assegurar que hi hagi una xarxa de punts on es pugui carregar aquests vehicles, llavors els podrem substituir. Per això subvencionem des de la Diputació i financem que es posin punts de recàrrega de vehicles elèctrics, com fem nosaltres, com fa l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia. Hem posat a disposició dels ajuntaments amb diferents convenis, en aquests moments encara ho estem fent, en aquest precís moment, i ho hem fet amb anterioritat perquè diferents ajuntaments de la demarcació puguin provar vehicles elèctrics. Ens hem adherit a la compra agregada de vehicles elèctrics de la CEM, etcètera, etcètera. Hi ha tot un programa de substitució de vehicles ja en marxa, mitjançant el qual es compren vehicles híbrids, se'n van comprar, se'n seguiran comprant. S'ha inclòs lo de la reflexió que abans plantejava la il·lustríssima senyora Saladic en relació als vehicles híbrids, que per tant aquesta es va plantejar amb Junta de Portaveus, tots ja estem d'acord. Per tant, en síntesi, ja ho fem, ho continuarem fent i per descomptat votarem a favor de la moció. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pinyeira. Senyor Preses? No, simplement per agrair el suport dels grups i esperem que ben aviat pugui haver-hi un punt de recàrrega a Ripoll per tal de que no hagi de fer nit i arribar fins aquí. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, senyor secretari, per unanimitat de tots aprovaríem la moció. Mocions d'urgència, el punt 19 no n'hi ha. Precs i preguntes, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, vostè, no ho hem comentat en el punt 4, diria que és en què vostè explica doncs la seva activitat en l'últim mes, però sí que hem vist que vostè doncs va estar a Israel i de fet ha parlat de Tel Aviv. Fins i tot vam veure que es havia reunit amb un polític parlamentari israelià i ens agradaria si ens pogués explicar exactament amb qui s'havia reunit durant la seva visita a Israel, perquè com bé saben, Israel és un estat clarament autoritari que avui en dia està massacrant doncs a un poble i està colonitzant un poble que és el poble palestí, i a nosaltres doncs ens preocupa segons quines relacions s'estiguin establint entre la Diputació de Girona i institucions de l'estat d'Israel que puguin estar activament o no tan activament col·laborant amb el genocidi del poble palestí. En segon lloc, abans del proper ple, i per això doncs ara farem un prec, hi haurà el 8 de març, i el 8 de març és el Dia de la Dona Treballadora, i enguany, a més, està convocada una vaga general feminista per reclamar doncs els drets de les dones treballadores del nostre país. Ens agradaria saber si a nivell doncs de la institució vostès tenen previst fer algun acte o alguna activitat especial al voltant de la dona i també al voltant d'aquesta vaga que està convocada. I en tercer i últim lloc, hem pogut llegir avui que el Tribunal de Comptes ha qüestionat la compra d'un pis de l'edifici de Xaloc i que diu que la Diputació de Girona va donar per bo el valor de transacció per comprar un segon pis adquirit per 433.000 euros i no es va negociar per aconseguir un millor preu d'acord amb el principi d'economia que ha de regir l'actuació del sector públic. Bé, ens preocupa enormement que el Tribunal de Comptes faci una resolució d'aquest tipus amb un tema que quan aquest diputat, que és la compra de patrimoni per part de la Diputació a organismes dependents, quan aquest diputat a vegades ha qüestionat si realment, o ha preguntat si realment s'estaven fent o s'havien fet les coses correctament, el govern ens ha dit que sí, que no hi havia cap dubte, que no hi havia cap motiu ni tan sols gairebé ni perquè jo plantegés la pregunta, que semblava fins i tot que sobrés de tan confirmats i de tan segurs que estaven vostès de que les coses i les compres s'estaven fent de forma correcta. Doncs bé, un organisme que és el Tribunal de Comptes avui ens diu això. Ens agradaria saber exactament quina és la resposta a aquest tema en concret i sobretot si pensen preveure algun canvi perquè això no torni a ocórrer. No estem parlant de pocs diners, estem parlant de més de 400.000 euros. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas. Alguna pregunta més?
Bé, referent als actes del 8 de març, com cada any la Diputació, ja li farem arribar els actes que farem concretament, estarà doncs, participant dels actes conjunts que es fan entre les diferents administracions. Referent al viatge a Israel, bé, molt senzill, perquè precisament em vaig reunir amb un diputat que està a l'oposició, per tant no ens vam reunir en cap moment amb el govern. La reunió es va convocar dins del Parlament i no vam poder fer tota la visita que requeria perquè en aquell moment s'estaven fent votacions, però en tot cas no va ser amb el govern. I la veritat que per el que vam extreure de la conversa, aquest partit de l'oposició té certes aspiracions el 2019, que és quan hi haurà eleccions generals a Israel, de poder doncs, tenir uns resultats excel·lents, i a partir d'aquí doncs, va ser el que vam traslladar doncs, nosaltres una mica d'explicació de per què estàvem a Israel, que bàsicament era per al tema de la fira que es feia turística, però van tenir la deferència de convidar-nos i de poder parlar, en cap cas va ser amb el govern d'Israel. El senyor diputat es diu senyor Haim Halim, que és una persona que és originària d'Argentina, de Buenos Aires, i que ens va fer una recepció de més d'una hora. La pregunta sobre el pis de Xaloc li contestarà el diputat, senyor, el vicepresident, senyor Noguer. Jo mateix. Doncs ara. I després, quan vostè ho diu, amb un to vehement, que penso que tampoc és el que correspon. Però en tot cas li diré que quan aquest govern ha defensat que les coses s'han fet bé és perquè precisament tots els informes que hi ha fins a aquesta compra, a qualsevol compra que es fa sempre igual, són del tot correctes. Per tant, veurem i estudiarem el que ha dit el Tribunal de Cuentes, però sí que li podria dir que en tot cas el president d'aquell moment, el senyor Giraud, i aquí hi havia una oferta de 525.000 euros que al final es concreta amb una taxació externa de 433.000 euros, que aquesta taxació externa la validen els tècnics de la corporació, el servei d'arquitectura de la corporació, 433.000 euros, que és el que nosaltres hem de validar, els informes jurídics pertinents tots són correctes, i en tot cas hi ha l'autorització del perquè és hem d'enviar l'expedient al Departament de Governació de la Generalitat, i l'informe que fa l'expedient la Direcció General d'Administració Local és com a conclusió, i ho firma el senyor Souto com a director general el 28 de març del 2014, aquesta Direcció General informa favorablement l'adquisició directa per part de la Diputació de l'immoble situat a l'Avinguda Sant Francesc 29, segon, primer, etc. Per tant, aquesta corporació ha seguit tècnicament tots els passos que calien per fer aquesta adquisició. Com ara, no? Ara comprarem la planta de baix, s'ha fet el mateix, és a dir, s'ha fet una negociació, evidentment uns en volien més, els altres en volien pagar menys, s'ha fet una taxació per part de la corporació, i ara s'ha demanat l'autorització al Departament de Governació, que és el pertinent. Si el Departament de Governació l'autoritza, efectuarem la compra, i si per alguna cosa no l'autoritzés, no podríem efectuar la compra, perquè és pertinent que el Departament de Governació doni el vistiplau o informi favorablement aquesta compra. Per tant, en tots els casos, l'expedient està a la seva disposició, a la disposició de qualsevol de vostès per la seva per parlar-ho, igual que també està a la disposició del Tribunal de Cuentes per, si és necessari, mostrar-lo. Per tant, això és el que hi ha referent a aquest expedient de compra, com tots els expedients de compra de la corporació. Per tant, no hi ha cap informe de la corporació que digui, ni de la Generalitat, que digui que hi ha algun tema que grinyola. No. I el tema de la negociació, doncs, com signa el president Giraut aquí en el seu moment, i és, com li dic ara, en aquesta adquisició que també ja ha set per part, en aquest cas no, però l'actual, per part d'aquest vicepresident que té bé de contestar. Gràcies. Algú prec alguna pregunta més? Doncs no havent-hi més assumptes, s'aixeca la sessió. Bona tarda a tothom. Bueno.